dos quarts d'onze, qualsevol dubte que tinguin sobre els registres de parelles estables i de fet, és el moment de posar-ho sobre la taula. Funciona des d'ahir, es va inaugurar. Què suposa això? Quines garanties ofereix de cara a acreditar que dues persones són parella? Què els diferencia de les parelles que es casen per la o bé amb una boda civil? Què passa amb els registres municipals que encara ara existeixen i que van començar a funcionar justament per fer el registre d'aquestes parelles? De fet, ens ocuparà això els propers minuts amb el director general de Dret i Entitats Jurídiques del Govern, Xavier Bernadí. Bon dia i bona hora. D'entrada, senyor Bernadí, això que dèiem, eh? Eh, uns tenien memòria que això de les parelles de fet ja es podia arreglar en alguns ajuntaments. Què, què passava? No s'havia arreglat per tothom, per tot arreu? Sí, efectivament és Però així. Però fa anys d'això, eh? Sí, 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 fa anys. Eh, en efecte, això per... Perquè per tal que les parelles estables disposessin d'alguna mena de prova per provar la seva situació, alguns municipis, sense estar obligats a fer-ho, havien obert els seus propis registres municipals. Exacte. I la legislació aplicable preveia igualment que era possible també constituir-se com a parella de fet davant d'un notari. I ara què passa perquè això ho assumeixi la Generalitat amb un sol registre? Això és una obligació europea? D'on deriva això? Uh, això deriva d'un decret llei que s'aprova a finals de, de l'any 2015 i que dona un termini a la Generalitat per aprovar aquest registre arran, sobretot, de la legislació estatal que exigeix uh, que per tenir el dret a, a curar la pensió de viduitat uh -huh. els... els els membres d'una parella estable eh, han d'estar, o, o s'han d'haver constituït a través d'un notari, a través d'una escriptura pública, o bé han d'estar registrats en un registre que diu autonòmic o municipal. Eh? El problema és que, a l'haver tancat aquests registres municipals, no. això és el que porta la Generalitat al govern a, a tirar endavant aquest registre de caràcter general. Val. Llavors, amb aquest registre de caràcter general que a més a més hem explicat, que s'hi pot anar presencialment, ahir vam conèixer tots a la, a la sí. parella de fet més famosa de Catalunya perquè el van inaugurar per sí. entendre'ns, però es pot fer també el tràmit via, via internet? Sí, sí, també es pot fer telemàticament. telemàticament. Avui en dia tots els tràmits de l'administració han de poder ser fets uh, d'una manera o de l'altra. Anem a entrar en el detall d'avantatges de, uh, i de, i, i, i coses que encara no estan resoltes a través sí. d'aquest uh, registre de parelles estables. És a dir, no equipara exactament uh, les parelles que s'han casat, ja sigui per l'Església o sigui pel civil, no? No és, sí. no és exactament uh, la mateixa condició jurídica així d'entrada? No, no, de totes maneres el que hem fet nosaltres ha sigut crear un registre administratiu a través d'una ordre que desenvolupa un, un decret llei. Eh, aquesta equiparació s'hauria de fet a nivell de, de la legislació estatal i, i, autonòmica aplicable. És a la legislació estatal on hi ha potser més, més, més diferències eh, de, de règim entre uh -huh. uns i els altres. Doncs anem a Nos, pensió de viduïtat, per uh -huh. exemple, ho tenim aquí, senyor Bernadí. Sí. Casats, és automàtic. És a dir, que si un dels dos cònjuges es mora, sí. eh, no cal fer cap, eh, cap, cap no cal demostrar res, no?, per entendre'ns. En el cas de les parelles, de fet, expliqui'ns què vol dir això de 5 anys de convivència i dos al registre de dependència econòmica. Sí, com els deia, això és la llei, la llei espanyola de, de la Seguretat Social, que, que, exigeix primer no reconeixer el dret de pensió de viduïtat a les parelles estables, uh -huh. posteriorment, arran de la, de la pressió social sí que ho va reconèixer, però va establir un seguit de requisits. D'una banda, eh, cinc anys de convivència eh, anteriors a la mort d'un dels dos convivents i eh, igualment dos anys, que fes dos anys que s'havien constituït com a parella, o bé a través d'un notari públic o bé que s'havien inscrit en un registre autonòmic o local. I com s'acrediten cinc anys de convivència? Uh, qualsevol mitjà de prova és, eh, uh, serveix aquest efecte, eh, un d'ells pot ser el certificat d'empadronament, uh -huh. eh, o demostrar a través de testimonis que aquella aquelles persones o a través de rebuts de consums que siguin conjunts, de de hipoteques, a través de diversos documents. I què hem d'entendre per dependència econòmica? Bé, per dependència econòmica eh, hem d'entendre sobretot que un, un dels dos membres eh, no, no treballa i que es fa càrrec de la casa o dels fills, si n'hi ha, i que per tant depèn de econòmicament del, de l'altre membre. Però això és una membra. cosa que els casats no han de demostrar? No, exacte, aquesta és una de les diferències. Eh. En el cas dels casats, la pensió eh, s'hi té dret de totes totes, en el cas de parella estable s'exigeix a més a més, per part de la legislació espanyola, aquest factor de, de la dependència. Clar, això el dret civil català, aquí si mm. volgués hi podria intervenir, senyor Bernardí, o no? Uh... És a dir, això podríem... Fer... És a dir, hi ha marge sí. autonòmic per incidir en aquesta legislació? Avui en dia no. Avui en dia no. No, no perquè es tracta de, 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 seguretat social, que és una matèria que està reservada a l'estat en exclusiva. Anem a un, altre, a un altre cas, que és el tema de l'habitatge, per exemple. No? En cas sí. de separació, entenc que això és en cas d'una separació, a sí. les parelles casades la que assignació de l'habitatge es fa no? tenint en compte qui ho necessita més, sí. en el cas de les parelles, de fet, s'assigna el titular. Exacte. Aquesta és una altra diferència, és una diferència també important. Eh, eh, en el primer cas, eh, el que ho necessiti més, com, com dieu. Eh, en el segon, si té un titular, doncs en aquell titular. Eh? Si és comú, sobre de, de, de vendre i, i, i liquidar. I en el cas que hi hagués fills en una parella estable, s'hauria de veure. Aleshores, ja, ja és una situació més, més, més concreta que cal estudiar. Uh -huh. En el cas, per exemple, de, hipotètic també d'una separació, hi ha una altra qüestió, que són les de les pensions per compensació. No? Sí. Eh, en el cas de les persones casades, és també automàtica? I a les parelles de fet això no queda regulat? Al cas de...? De les, de les parelles de fet, la, la sí. pensió de compensa, de compensatòria o la prestació compensatòria... En principi no, no, no està prevista aquesta, aquesta pensió. No està prevista. Exacte. I finalment, el cas de successions uh -huh. i herències, aquí tant els matrimonis com les parelles de fet sí que estarien amb en mateixos drets i obligacions? Sí, en aquest cas estan equiparats, com en el cas dels fills, per exemple. Um, algú s'està replantejant la seva situació <laughs> jurídic o sentimental o no, després d'haver no, vist això? això? Això està molt bé que s'hagi fet, és a dir, que era, era molt urgent organitzar això. I jo pot dir que la, la meva generació, molta gent, amb relacions aquelles estables durant molts anys, sí. sense haver-nos casat, eh, finalment, a partir d'algun cas, d'algun conegut, que havíem vist que hi havia hagut dificultats per provar la relació, per exemple, sí, en clars de periodistes, eh, visquent de vegades alguns en països diferents i tot això, era una cosa una mica complicada, i, per tant, recordo que els advocats, eh, fa encara 4 o 5 anys, t'aconsellaven, si no vols complicacions, caseu-vos. El que pot passar... Clar, però bo, aquest registre però, no, això... no equipara del Clar, tot, no? no, no, no dir que, algú pot encara no, donar-te aquest consell, equipara, eh, Joan no? Manel? Però jo crec que sí que resol les qüestions sí, sí bàsiques. un cert... El que passa és que és això, com que ja ho feien els ajuntaments, aquí la, la qüestió és més d'endrés, no? És a dir, d'endreçar una mica, és a d'unificar una mica registre, sí. no? Perquè podia passar això, no? Que diferent, una mateixa persona pogués fer en segons 15 ajuntaments, no hi havia connexió, sí, sí. ara no exacte, jo no. sabia aquest fenomen s'havia produït i, i d'altra banda prim, hem de tenir en compte en primer lloc hi havia molts ajuntaments que no prestaven aquest servei, uh -huh. eh? I i Perdó, el territori no estava cobert totalment. Ah, sí. No, no, ni molt ni menys, ni menys, eh? I posteriorment, per aquestes irregularitats que s'havien produït per qüestions de, de gestió econòmica, perquè era un, no era un servei obligatori, molts havien tancat el registre, eh? De fet, jo crec que havien tancat molts perquè els primers, eh, els primers registres aparells de, de fets que es fan és abans de que s'aprovi el matrimoni homosexual i, en certa manera, era per cobrir mm. uh, un sector de la població que mm -hmm. no podia accedir a drets perquè no podia accedir a, a, a casar-se i, per tant, una mica suplia, feia aquesta funció de suplir el matrimoni i, i en molts casos, eh, doncs era una sortida que tenien la, les parelles homosexuals. En el moment que s'aprova el matrimoni homosexual i tota la població queda igualada en l'accés Uh, el matrimoni és quan hi ha registres d'aquests municipals que una mica queden més obsolets i, i, i bueno, i alguns, hi alguns d'ells es tanquen. Suposo que també coincideix amb la crisi, uh, però crec que, que aquesta, aquesta aprovació d'aquesta llei de, de Zapatero hi, hi té, hi té molt a veure. I és veritat que sí que bueno, s'estableixen alguna, alguna sèrie de, eh, de drets, però també és veritat que, um, que molts d'aquests drets, o sigui, tot el que són eh, pues, qüestions vinculades amb fills o altre tipus, o, o en cas de eh, famílies on les dues parelles tenen una situació econòmica molt semblant, bé, hi ha menys drets o hi ha menys coses a menys disfrutar? Sí i menys diferències entre estar registrat, estar mm -hmm. casat o no, o no estar-hi, no? per tant... Però és molt injustificable això de que hi hagi petites diferències. Per això, per això. Em sembla inevitable que això tendeixi a igualar-se, perquè si no... Mm. Per, per què els casats per l'Eglésia Catòlica diguem, tenen un, un règim diferent que, que els que es donen d'alta? No? O sigui, és, és molt, és molt difícil de justificar això, diguem-ne, no? De, de casats mantenir, per l'Església o no per l'Església, no? Sí, sí, els, ah, els casats eh? diguéssim que són... Sí, serà... o, o, igual, pel civil, diguem-ne. Mm -hmm. Per, què, per què els que, els que han fet cerimònia, diguem-ne, yeah. tenen que tenir, diguem-ne, un, un tracte ni que sigui un, un mil·límetre diferent dels que, dels que són parelles estables que són donen d'alta, que es reconeixen però, com a tals, diguem-ne, no? Però crec que la diferència s'estableix més entre Eh, la protecció que et dona el matrimoni davant famílies on els dos membres estan en una situació de desigualtat i crec que el matrimoni eh, el que proporcionava era algun tipus de protecció en aquests casos, però en els casos on ja eh, la família els membres no, no parteixen de situació de desigualtat però, però som ca, en un en de molts. Però en el cas de l'habitatge que aquí s'aplica, en el cas del registre sí. és el, el titular? Uh -huh, sí. Imagina't, diguem-ne i bueno, quin, però... quin, quin, quin desequilibri pots causar Home, en una separació? No? De, de fet, així ha sigut. Eh? Històricament, anant cap aquí, sí. el, el que s'ha produït ha sigut un procés progressiu d'equiparació de tots els tipus de convivència, més enllà de la seva formalització uh -huh. o del vincle jurídic. Eh? També cal dir, per això, que també hi ha algun avantatge o diferència eh, amb més. És a dir, els membres d'una parella estable aquesta parella es pot extingir pràcticament sense formalitats. Eh? Per tant, en el registre inscriurem eh, la, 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 inscripció de la parella, però també eh, a voluntat o a iniciativa de únicament d'un dels dos també es pot extingir. Sí, a veure, a veure si ho hem entès bé. El divorci és més fàcil? Per dir-ho d'aquesta manera. Trucada, és una trucada. Ah, eh, eh, sí. explicant això? És, dir, que sí. és, no és més senzill de fer i més senzill de desfer? No és un avantatge menor. Que... A, a... No, jo crec que reforça, sí, el eh, caràcter, eh, eh, eh. Reforça el caràcter contractual de les relacions. És a dir, relacions sí, sí. entre persones adultes tenen un caràcter, poden tenir un caràcter contractual mm. i ja està. O no. Si vols que tingui conseqüències, et diuen... Mmm, firma aquí. Exacte. Has de fer Una un... mica aquesta és la diferència. Una, una parella estable en part és d'una perso dues persones que volen una formalització menor eh, de, la seva, de la seva convivència, únicament efecte de prova, pràcticament, i sobretot, com, com deia la Gemma, eh, amb, amb, per, per, temes, bàsicament, quan la situació és molt equiparada, eh, l'avantatge principal avui d'aquest registre és la pensió de viduïtat. Eh? Clar, aquesta és la diferència essencial. No? Uh, teniu uh, alguna mena d'estadística de quin, quines parelles, quines edats, a quines circumstàncies són més proclius apuntar-se al registre de parelles de fet i quines no? O això... És molt, és molt heterogeni i molt variat i no respon a cap... Però encara que volguessin fer el retrat robot no ens en sortirien. Tenim, tenim algunes dades. Sabem, per exemple, que els darrers anys, eh, a través de la via notarial, que era l'única que existia sí. a Catalunya, els notaris constitueixen aproximadament 4.000 parelles l'any. Eh? Uh -huh. Tenim la dada que dels fills que neixen a Catalunya, pràcticament la meitat ho són de, de mares no casades. Eh? I, I, per tant, hem de pensar que moltes d'elles estan vivint, no necessàriament, però moltes d'elles viuen amb, amb, una pare amb parella no, no, la no meitat, formalitzada. Eh? La, sí. la meitat dels sí. nens. I estem bastant expectats perquè mentre posàvem en marxa aquest servei, la veritat és que companys del Departament de Justícia, periodistes que ens cobrien la notícia, ens anaven preguntant, és a dir, que l'expectativa que, que s'ha generat o l'interès que ens ha arribat és molt alt. Eh? Pensem que pot haver-hi una autèntica allau d'inscripcions. Que s'apuntin. Sí. Eh, nosaltres eh, hem, hem rebut algunes trucades amb sí. gent amb, amb dubtes, eh, i sabent que venien, hi ha una que ens l'hem guardat, que és, per exemple, en el en el cas de malaltia del cotjogenós, no? és a dir, les parelles casades, segons com les empreses tenen reconegut, doncs que es poden agafar una baixa o uns dies per acompanyar a l'hospital en una convalescència mm -hmm. o en el que sigui. En el cas d'una d'una parella que no està que no està casada, i eh, si està apuntada en aquesta registre de parella de fet, això està previst d'alguna manera? Previst expressament eh, que em consti no. El, que, el registre el que dona és, és aquesta major seguretat, aquesta major manera de provar eh, que convius amb una persona. A través de la inscripció dius som parella estable. Eh, també dependran en alguns casos, o hi ha alguns drets que estan vinculats al conveni eh, que es pugui tenir en aquell sector, en aquella empresa... Uh, i, i depèn d'això. això. Clar, però llavors depenem una mica de la bona voluntat de l'empresa, és a dir que sàpiga que que és una parella estable i de, podrà, i de convivència, però el no està la negociació del conveni. És a dir, es tracta de sí. que les centrals sindicals incorporin als seus convenis que el valor del registre sigui equivalent al del matrimoni. Al matrimoni. Passa el mateix suposo, amb els 15 suposo. dies, amb els 15 dies aquest que es poden gaudir quan una parella es casa. Això sí, segur que civilment. interessarà. Si s'apuntes si a aquest registre, hi ha 15 dies de lluna de mel eh, o no? Ara mateix no, eh? però no descordem que es pugui produir, ja sigui per via de conveni o a través d'un canvi en la... Eh? Això ja comença a ser màrqueting, això màrqueting. Home, d'alguna manera de... <laughs> no, no, ara, ara mateix hem de reconèixer ha, un caràcter general. Hi ha taxes, general, o no? I, hi ha una, una taxa? taxa? És gratuïta la És gratuït, sí. Gratuït, 15 dies, de fet, això és... <ríeix> Els 15 dies encara no hi són, eh? No, però això, segurament, amb el temps, a part del tema sindical, que jo crec que és, que és, un, que és una via, diguem, la via uh conveni, l'altra serà uns quants conflictes jurídics, o sigui, unes quantes sentències portades a, la, a Europa, diguem-ne, sí. on sigui, perquè, perquè acabi de rodonir els drets, això amb, amb uns quants anys i unes quantes sentències està arreglat. Uh, Xavier Bernadí, gràcies per passar uh, pels matins a donar algunes claus del funcionament d'aquest registre de parelles estables a Catalunya, que funciona plenament des d'ahir. Sí. Eh? Uh, la seu física on està? Això es pot fer a, di a diferents delegacions del Departament de Justícia? O la gent que hi vulgui anar físicament on s'ha de dirigir? Uh, bé, uh, el Departament de Justícia el que fes oferir un sistema de, de cita prèvia Val. que permet fer-ho de manera endreçada sobretot perquè pre preveiem això, eh, que podem tenir una demanda important, uh, ja sigui a la seu central del Departament de Justícia a Caracass, ja sigui qualsevol de les delegacions o sí. serveis territorials. Sí. Doncs estarà, serà interessant veure si realment existeix o veure, no aquesta llau serà la manera, no, de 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 constatar si hi havia aquesta, aquesta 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 demanda. Gràcies per explicar-nos. Gràcies també al Toni i de la Gemma Ovasar, al Jordi Mercader i al Joan Manuel Treserras. Ho deixem aquí.